Transcaucàsica, dia 13. Em trobo a Steparsminda, ara mateix darrere meu, discutint, jo no, però aquests japonesos estan discutint amb el taxista perquè ens porti fins a Juta. Hi ha un número de gent determinat que pot entrar al cotxe i tinc por de que em deixin sol perquè tots són japonesos menys jo. Però bueno, mira, crec que estem anant. Vale, és que és un percal això, perquè hi ha un tour organitzat que està ple i ara he d'anar amb ells. Vale, a veure si puc. Vale, al final ho hem aconseguit. Per cert, no parlaven japonès, parlaven xinès mandarí. Bé, per cert, s'ha hagut de negociar aquí, hi ha hagut una negociació. 20 lari, que són 6 euros. Està molt bé. De fet, el tour organitzat costava 40 i pico. Clar, és anar i tornar, jo només faig anar, ells fan tornar també. Aquí tothom fa anar i tornar. Fan l'excursió d'un dia, que aquesta vall que és maca, i després tornen. Jo vaig cap al següent poble. Els he dit Rocha, diuen Rasha? No, Rasha no, Rocha. Molt bé, per cert, novetat important, m'he trobat a uns catalans. Repte aconseguit. No els he preguntat d'on eren, però els he escoltat parlar català i hola, tal. No tenien accent de València, per tant jo diria que eren catalans, ni mallorquins tampoc. Llavors, repte 2 aconseguit. Recordeu que teníem 3 reptes. Pujar una muntanya de 3.000 metres, aconseguit. Trobar algú que parli català, aconseguit. I falta el cep. Encara que el cep el vam trobar, vam menjar un rovelló. Més o menys, jo diria que ja estem... Ei, vaca, no! Vaca, no! És un vedell jove i el que són cries de qualsevol animal sempre tenen curiositat per les coses. Ha vist el meu mòbil i ha dit vaig a fotre-li una hòstia, pum, no passa res, Marques blaves, mala senyal. Era esperable, però les marques blaves indiquen camí difícil. Bueno, és un pas de muntanya que està a 3.300 metres d'altura, llavors, doncs, evidentment, tindrà la seva complicació, però bé. No us semblen aquestes muntanyes una mica... Potser ara m'estic flipant, però no us sembla una mica el Fitzroy, a la Patagònia? Tenen una pinta, no? Bueno, clar, ara estan a contrallum. Llavors, potser per això se li sembla. Molt bé, bueno, m'he trobat ja uns holandesos que van fins a Rocha, com jo, per tant, potser me'ls trobo ja, encara que si jo puc, m'agradaria continuar i avançar al màxim possible. Estil transpirinenca, fotre-li canya. Després ja ho veurem. Doncs ja el tenim aquí davant. Kauki Pass. El coll d'avui. Home, mira, porto 8 quilòmetres i 800 metres de desnivell positiu. Per tant, ha sigut una pujada constant, però no molt contundent. Ara, evidentment, puja més. En 3 quilòmetres puja 600 de desnivell, per tant, el doble d'inclinació, més o menys. Però, bueno, aquests 8 quilòmetres primers els he fet bé. Doncs pensava que la pujada seria per la Tartera. De fet, es veuen per unes marques, però no. Bueno, sembla que la pujada, hem pujat per aquí i ara estem fent com la carena aquesta, guapíssima també. I anirem a parar allà, al pas. I darrere del pas hi ha els llacs, que és el que tothom ve a veure, el White Lake. Kauki Pass, 3.333 metres, número rodó, i paisatge completament marcià, increïble. Vinga, va. Doncs aquell és el White Lake i aquells són els altres dos d'allà.
Me l'imaginava més gran. Quina visió més maca! La vall aquesta? No. La vall és molt maca, però em refereixo al camí aquest. El veieu? Jo és que ja, quan veig un prat alpí, ja m'entra la por. Ja m'entra la por de que siguin aquests arbustos grans i que hagi de passar fent el cabra, fent el bulldozer. Però no, aquí hi haurà un camí bo i podré arribar fins a Rotxa, sembla que tranquil·lament. Doncs ara he passat pel costat dels llacs aquests. Llàstima que no li donava el sol. Però bueno, tu, prou macos, l'aigua bastant turquesa, bastant transparent, petitons. I també m'he trobat, per primer cop a Geòrgia, un cartell amb indicacions de coses que no s'han de fer aquí. I, a veure, està molt descolorit, fa molts anys que està aquí. Però bueno, són les típiques. No tirar escombraries, no tallar arbres, no agafar res de la natura, etc. Però m'ha sorprès que no diu que està prohibit fer foc. Diu que només pots fer foc a les àrees designades. O sigui que sí que es pot fer foc. Jo no faig foc, igualment, De fet, us diria que no en sé. Aquesta vall és increïble, Estava ara pensant, reflexionant, a veure si n'hi ha alguna jo que hagi vist igual que aquesta, així tan ampla i amb les muntanyes del costat totalment pelades. I he pensat en Aguastuertes, allà a l'Aragó, perquè també té un riu aquí que fa com uns meandres, no? Però els d'Aguastuertes són més pronunciats, en aquest sentit és més guapo. I després n'hi ha un altre vall a Suïssa que vaig veure a la Via Alpina, cap al final, que també era similar, al que passa, clar, a Suïssa hi havia una carretera asfaltada que arribava fins al final de la vall, hi havia ple de tanques de les diferents parcel·les de la gent que tenia granges i això, estava ple de branques i de vaques. No és el mateix. Bueno, doncs ja he arribat a Rosca. M'interessaria parar una mica, potser a algun lloc veig una Coca-Cola o alguna cosa, perquè porto 6 hores ja de travessa i he parat només 10 minuts. Doncs he pogut parar a Rotxa, he entrat a una guest house i per un preu de guiri, 3 euros, 10 laris, m'han servit un te i un pastisset. Bueno, m'ha servit per estar sentat una estona i per carregar la bateria, que estava bé, però ja no sé fins quan tornaré a passar per un poble i m'agrada tenir-ho tot carregat. He pogut editar el vídeo d'ahir i l'he pogut pujar. Hi havia 2 ratlletes de 4G, suficient per pujar el vídeo en 1080. Vale, què passa? Ara anem. Ara ja és el territori desconegut. Lo de fins ara, fins aquí, arriben la majoria d'excursionistes de Juta, arriben fins a Rotxa i després tornen. Vale, què passa aquí? Ara aquí ja és, això, territori desconegut. He d'enllaçar fins al següent trail, el Borvalo Trail, que us vaig dir ahir, però bueno, serà, no sé, encara és... Potser demà ja començo a enllaçar. I baixant per aquesta vall, jo anava pel camí. Hi ha la carretera, que és on estic ara, i el camí. I no he pogut gravar, perquè m'he oblidat, però al camí arribo i de fons el veig molt recrescut. Dic, mala senyal. I a més, la gent del poble havia ficat com fustes i ferros com per impedir el pas. Suposo com dient, mira, aquest camí ja està abandonat, no passeu per aquí. Llavors res, m'he baixat per la carretera aquesta, que és més còmoda, més ràpida, fa una mica més de volteta, però no passa res. Ai, amics meus, coses que passen. Són les 7 i poc de la tarda, i el que he fet ha sigut baixar per aquesta carretera d'aquí i he arribat a baix. He arribat a baix i el mapa em diu que la següent zona és molt probable que no tingués gaires punts d'aigua. Per tant, un cop a baix, que hi ha una carretera més o menys gran, principal, i també hi ha un riu, doncs he omplert molt. He omplert 3 litres. I vaig amb la motxilla bastant pesada. Bé, estava ara en un moment que estava una mica així de, el que ve ara és com molt desconegut, no sé si trobaré camí, no sé si hi ha camí, etc. I estava com una mica, un pèl angoixat, val? Llavors, què passa? Un cop a baix, torno a pujar, val? I hem de seguir un trail que porta per aquí dalt, en teoria. Clar, hi ha les marques blaves, que vol dir trail difícil. I a mig camí hi ha una caseta,
hi havia un noi amb una samarreta vermella, i li dic, hola, estava lluny, i el tio surt de casa, ve corrents, i, ostres, tu, aquest senyor, aquest noi m'ha ajudat moltíssim, A veure, és un noi georgià que viu aquí, i em diu que si vaig a Omalo, ostres, Omalo està lluny d'aquí, i s'ha trobat a gent que anava a Omalo i seguia aquest camí. Vull dir, no soc l'únic, vull dir, bon punt, no soc l'únic, val. Que un turista americà havia intentat trobar el camí i no l'havia trobat, i havia tornat enrere. Quan em diu això, penso, hòstia, mala senyal, serà camí molt difícil, tal. I després em diu, no, però mira, avui han passat 3 turistes russos, un d'ells parla anglès, i es quedaran, han anat fins a Chia, els he indicat on anar fins a Chia. Chia no surt al meu mapa. Però bueno, hem estat buscant amb el Google, amb el Mapi i tal, i ho hem trobat. I em diu, però no vagis pel camí aquest que em marca el teu mapa, i m'ha indicat, hem ficat la vista satèl·lit, perquè per sort aquí hi ha cobertura, i m'ha dit per on he d'anar fins a Chia. I diu, després de Chia ja no ho sé. Però bueno, jo he mirat al final hem trobat Chia, ho he ficat al Mapi, i un cop a Chia hi ha l'alternativa del camí difícil que no es troba, i també hi ha l'alternativa de baixar a la carretera. Bueno, en fi, tot aquest rotllo que us estic dient per dir-vos que tinc una mica més d'esperança, encara que aquest camí... Vale, negra nit, ja quasi, no hi ha lluna, no hi ha llum, estic aquí al frontal, doncs me'ls he trobat. Me'ls he trobat els russos i, són majíssims, i gràcies a Déu, perquè avui, no sé per què, necessitava estar amb algú. 37 quilòmetres, quasi 2.000 metres de desnivell positiu. Crec que em veuré una mica desenfocat, però bueno, és que no puc enfocar i gravar-me a la vegada, no es pot. Primera part, fins al poble aquest, meravellós. Meravellós, ha sigut un dia maco, no hi ha hagut glaceres i tal, però molt maco. I després, el que us he parlat abans, d'aquesta una mica angoixa, sense passar-se, I ara això. Hem arribat fins aquí, i he parlat amb el noi aquest, el que porta els mapes d'aquests 3, i tampoc té molta idea, en el sentit que no sap molt bé si tampoc trobarem camí demà. Jo tenia esperança de que en sapigués i tal, però crec que no. Llavors, ho intentaré a veure si puc, i si no, doncs baixo un altre cop a la vall i ja està. Fins aquí sé que hi havia la pista aquesta, però a partir d'aquí, d'aquest poble, jo he mirat el Google Maps a la vista satèl·lit i pot ser que hi hagi una traça, vull dir, pot ser que li hagi. Ara, si està super recrescuda, si es podrà passar o no, això ja ho veurem. Resum del dia. No he perdut cap vegada, no m'he caigut cap vegada, no m'he trobat cap animal salvatge. M'he pres una Coca-Cola, un cafè a la Guest House i poca cosa més a explicar. El que em fa patir és la bateria. Em fa patir perquè jo no sé quan tornaré a passar per un poble. Crec que demà no passo per un poble i fins demà passat, si li foto canya, no podré passar. Clar, el bo d'aquí és que tinc 2 mòbils. Llavors, si aquest tal, sempre puc tirar de l'altre, gravar un dia, poques imatges, no puc gravar gaire cosa, amb l'altre i intentar estirar-ho. No us prometo res, nois. Ah, sí, per cert, aquests russos m'han donat una xocolatina i una mica de formatge parmesà. Boníssim, uns cracs. És que porten menjar per... no sé com m'han dit, però porta tot el menjar des de casa, des de Rússia. Van molt carregats. Però tu, escolta. Foguera, molt ràpidament. Hi ha un que em pregunta si he fet el camí dels bons homes. No hi ha gaires preguntes perquè hi vaig fer el directe, aneu a mirar-lo. I ja vaig respondre moltes preguntes, moltíssimes, vull dir, aneu a mirar-lo si teniu moltes preguntes. Hi ha un que em pregunta si he fet el camí dels bons homes i si tinc interès en fer-lo. Doncs no l'he fet i no tinc interès en fer-lo, però tinc interès en fer el camí de l'últim càtar, que està relacionat. És un camí, és una ruta històrica que parla dels càtars, tant el camí dels bons homes, que els bons homes eren els càtars, com el camí de l'últim càtar, i m'agradaria fer el camí de l'últim càtar vestit de càtar. Estaria molt guapo, això, El camí de l'últim càtar vestit de càtar, què us semblaria? Repte absurd. Vinga, fins demà. Bona nit.